Aleshores, el rector de la parròquia va trobar un conjunt de benefactors que van reunir els recursos necessaris per al pagament del deute de la construcció del teatre i la compra del terreny. Després, el 1943, aquestes persones van donar el document de compra del terreny a la parròquia, la qual el mateix any dissolia l'Instituto de San José per crear el Centre Parroquial de San Vicente de Sarrià. La represa de l'activitat escènica ja s'havia iniciat l'any 39 gràcies a l'activitat de Ramon Amenós, l'antic i prestigiós director del quadre dramàtic i del grup Tàlia. Amb ell es forma una nova companyia que va rebre el nom de quadre escènic. Més tard, aquest grup va ser dirigit per Josep Torner i Carles Torrents. Amb el curs del temps, també es van reprendre antigues activitats. El 1951 es crea la secció d'escacs, el 1952 el club de futbol CP Sarrià i el 1957 l'Esbart Sarrià. Pel que fa a aquesta última entitat, el seu primer director va ser Manuel Cubeles, a qui anys després va substituir Jordi Torres, que el va transformar en Ballet Folklòric Sarrià, Esbart Sarrià. Cada any, les ballades de Festa Major i de Sant Josep esdevingueren èxit que donaren a conèixer el teatre arreu de Catalunya. Des de 1963 funciona també el moviment infantil i juvenil Esplai Sant Vicenç de Sarrià.